Què esteu fent? Amb grups vam agafar aquests engranatges, els vam muntar, els vam decorar i aquest és el resultat. El primer pas que vam fer va ser tallar aquests engranatges a aquesta talladora làser. El tercer pas va ser foradar la fusta per poder ficar els cargols als engranatges. El següent pas que vam fer va ser collar els engranatges. Un cop ho vam tenir muntat, vam decorar els engranatges segons el tema que havíem escollit. El nostre objectiu era poder juntar tots els engranatges que hem fet i aquest ha sigut el resultat. El nostre objectiu era que cada cop que s'il·luminés cadascun dels engranatges sonés un àudio explicant la vida i els invents o reptes aconseguits per cada dona. Per aconseguir tot això, hem programat una placa Arduino connectada a un relé per una banda, que aquesta fa que s'encenguin els llums. I per l'altra banda, un altre relé per controlar una placa Meki connectada a un ordinador amb una programació d'Scratch. L'Scratch és un programa que es fa servir per programar diferents comandaments per controlar, en el nostre cas, els àudios. I aquest és el resultat.